El nou jugador del Joventut és Adam Hanga, alè búlgar, 35 anys i 2 metres, amb amplíssima experiència en ACB i en Eurolliga. En ACB ha jugat Manresa, Barça, Baskonia i Real Madrid. 13 temporades. Demostració de la seva solidesa física i el bon fer. Un promís de 47 partits jugats per any. Déu-n'hi-do. L'últim any ha jugat a l'Estrella Roja. 17 minuts en Lliga, 20 en Eurolliga. Capaç de jugar de base, d'escorta i d'alè, líder de la selecció húngara, on ha jugat partits estratosfèrics, sobretot en classificacions d'europeus i mundials. És un grandíssim defensor, tot i que l'edat, evidentment, li farà baixar algun pistó, és molt intel·ligent a pista, sap jugar perfectament al pal baix i obrir els companys, talla molt bé per la zona, és un bon tirador a peus parats i és un jugador on les penetracions les fa a les mil meravelles. El seu esquema de tir és perímetre i sobretot tallar per la zona o tallar per al fons de pista i anotar cistella. Juga, com dic, molt bé el pal baix i això serà un factor determinant, ja que en algunes vegades ha jugat de pivot. Aquesta última temporada a l'Estrella Roja, tot i tenir ja 35 anys, ha tingut 10 partits de 10 o més punts, 7 partits de 5 o més assistències i 7 partits de 5 o més rebots. En especial espectacular el que va jugar en Eurolliga davant del Real Madrid. 22 punts, 6 assistències i 7 rebots. Adam Hanga per Dani Miret és el glue guy que diu la NBA, el jugador que serveix per ajudar en atac i en defensa, el jugador que serveix per cobrir posicions exteriors i interiors, el jugador que farà, juntament amb Tomic, amb Rivas i amb Vives, la transició de la nova fornada, un jugador capaç de ser intel·ligent a pista i d'anotar des de gairebé qualsevol posició. Com dic, molt intel·ligent al pal baix, molt bé les penetracions, molt bé el tir a peu parat i sobretot un jugador que fa equip. Adam Hanga ve a Badalona per sumar i per demostrar que segueix un gran nivell. Adam Hanga és el regal de Dani Miret.